Mina, Okaeri, Genki. Doncs jo la veritat que avui estic molt contenta perquè m'ha arribat aquest paquet dels nois de Blacky Books i la veritat és que tinc moltes ganes d'obrir-lo. Que no saps què és el que hi ha dins d'aquest paquet ni quina és la relació que té amb Japó? Doncs no et preocupis, que si t'esperes fins al final del vídeo jo t'explico tot el que calgui. No et vagis de Tsunami Kudasai? Hajime mashou! Bé, nois, jo estic molt nerviosa, jo sé el que hi ha a l'interior, això sí. El que no sé és el disseny. Us faig una miqueta de netabare. Aquí dins hi ha una llibreta i serveix per organitzar-nos. Però ara veurem de quina manera ens podem organitzar durant l'any gràcies a aquesta llibreta. I procedeixo ja a fer l'unboxing perquè si no, no m'aguanto. A veure com ho podem fer. Ja la tenim aquí. La tenim aquí! Aquí tenim la kakebo. En japonès és kake, amb una E més allargada, kakei, però la E i la I acaben sent una E i el bo. Aquesta llibreta, mira, diu más de 100.000 personas ya han conseguido ahorrar con el kakebo. Més de 100.000 persones ja han aconseguit estalviar amb el kakebo. Aquesta llibreta és fabulosa, jo l'he fet servir moltes vegades, molts anys, per poder fer un càlcul del que estàs estalviant o del que estàs gastant mensualment, sense de cop i volta trobar-te i dir com és que tinc 500 euros menys al banc i no saps el per què. Doncs tenim aquí la superllibreta, l'estic veient moníssima. Tots els anys és molt maca, la veritat, però estic veient molt més color que d'altres anys potser. Ha canviat la portada i ara us faré una imatge més específica del que és i us explico com funciona el mètode japonès, el kakebo, i com funciona amb aquesta llibreta, dels Blacky Books. Hi ha moltes maneres d'organitzar-se amb la kakebo. Diàriament, per setmanes, mensualment i anualment. Però no tingueu por, al principi de tot hi ha una part d'introducció. En obrir el llibre de comptes ens trobem amb una petita explicació del que és la kakebo i qui va ser la seva creadora. A la següent pàgina ens trobem amb una declaració d'intencions, un decàleg que hem d'intentar complir. Això us ho deixo de deures per llegir i anem a la part més pràctica. Les primeres pàgines ens guien pas a pas en el funcionament del mètode. Si ets estudiant de japonès, està genial, perquè pots anar aprenent paraules relacionades amb l'economia gràcies als kanjis que aniràs trobant per tot el quadern. Molt útil. Però anem a veure com aquesta llibreta tan xula ens explica el seu funcionament. Aquesta pàgina ens presenta com fer la introducció dels ingressos, les despeses fixes i el teu pressupost. Si estàs estudiant japonès, t'encantarà aquest quadern, perquè té un munt de conceptes escrits en aquest idioma. Shunyu, shishutsu, yosan. A ingressos, a la part on posa data, marquem el dia on vam rebre aquella cosa que volem escriure. A concepte hem de posar què va ser o qui ens ho va donar. Pot ser el sou o algun regal d'algú. A continuació, posem el preu que vam rebre i així amb tots els ingressos que tinguem. Hi ha un apartat de despeses fixes molt complet i fins i tot un apartat per escriure tu, amb el teu puny i lletra, els teus propis conceptes de despeses fixes. Després, sumes tot quan s'acabi el mes i veus el que t'has gastat en fixos. A més, hi ha dues vies per saber de quants diners disposes per passar tot el mes. A l'opció A pots veure quan et queda per passar el mes, fent la resta entre els teus ingressos i la total de la despesa fixa. I fins i tot, si estàs estalviant per alguna cosa, amb l'opció B pots agafar el resultat de l'opció A i restar-ho al preu del que tinguis pensat estalviar per saber quan et queda per al mes. Supervisual. Com et comentava abans, tens un apartat setmanal on vas introduint diàriament les despeses. O ingressos, no tot han de ser tristeses. És molt específic i també et facilita veure si t'has passat aquesta setmana amb les despeses i poder-te moderar una mica més la setmana següent. A més, està segmentat per apartats, amb colors representatius.
supervivència, alimentació, farmàcia, transport, fills, mascotes o el que tu vulguis. Oci i vici, cultura i extras. Pots sumar cada apartat per dies, en vertical, i a les caselles verdes marques el resultat. En sumar els 7 dies, escrius el total de la setmana al requadre. D'aquesta manera, pots veure el que gastes setmanalment a cada categoria, sumant les parts horitzontals. El resultat de sumar cada apartat t'hauria de donar el mateix que la suma de cada dia. A setmana vençuda, extreu aquest resultat i t'ho portes a la pàgina de final de mes, introduint l'import a la setmana corresponent. Ara sumes cada setmana i ja sabràs per quants euros menys tremola la teva butxaca. La intenció és que de mica en mica vagi tremolant menys. Tens el resum de despeses de cada categoria per setmanes i així pots veure quants diners destines a les teves necessitats o capricis. Al final del tot, hi ha un petit qüestionari d'autoavaluació i allà podràs veure on peques i com millorar, o en quins moments t'has sentit fort i com vas progressant. Està molt ben pensat. Al calendari anual també pots introduir la despesa diària per poder veure com van baixant els números dia a dia. Per exemple, agafes el resultat de dilluns 2 de gener i el marques en el calendari. Una de les coses que més m'agraden és aquest diagrama que t'ajuda a pensar 2 vegades si comprar-te una cosa o no. Et qüestiona si és una necessitat i et porta per preguntes amb respostes de sí o no, fins a veure si realment tu has de comprar o no. A la següent pàgina et dona truquets perquè et revisis les factures. De vegades contractem alguns serveis pensant que li donarem un ús i al final no és així, portant això a pagar 5 subtils euros al mes que es converteixen en 60 a l'any, per posar un exemple. També hi ha un espai per als emprenedors i els autònoms, no us preocupeu. Allà us trobareu trucs fets a mida o consells per al calendari fiscal. Que xula aquesta part! Et repta a escriure sobre les teves aficions on gastes pocs diners. És una manera de fer-nos conscients que no sempre cal gastar un dineral per gaudir de les coses. Molt top! Si ja saps les despeses que tindràs en celebracions, les pots anar apuntant aquí, per veure durant el mes com administrar-te millor. I amb això acabaria el manual. Ara sí, comença el repte. És hora de posar en pràctica tot el que has après amb el manual. Estem segurs de que res tornarà a ser com abans. Sigues pacient i perseverant. Veuràs com de seguida comença a funcionar. Això és el que ens diuen els companys de Blacky Books. I ara sí, ja començaríem a escriure les nostres activitats econòmiques fins al final de l'any. Ostres, quina sorpresa! Aquí encara n'hi ha més. Quan finalitzi l'any, pots pintar el teu gràfic de barres amb colors per a ingressos i despeses fixes. Així podràs veure com ha estat l'evolució dels teus diners. El mateix amb el moneder i la despesa mensual. Aquí hi ha un resum per despesa anual per categories. Recorda que encara que vegis que cal fer molta feina, això només ho has de fer un cop acabat l'any. I, en realitat, el treball de formigueta d'introduir dades ja ho hauràs fet durant l'any. Així que et serà molt més fàcil emplenar els camps de les despeses anuals. I al final, un apartat de les despeses concretes, aquelles a les que vols posar-hi remei o simplement per veure la seva dinàmica. També hi ha un qüestionari final per veure com et sents després del repte d'estalvi anual i un apartat de trucs per estalviar. I res més, uns quants fulls per les teves notes particulars i gestos. Un truquet que et dono és que si no vols carregar amb la llibreta en el teu dia a dia, apunta-t'ho tot en un paper i agafa com a hàbit arribar a casa i passar les despeses a la llibreta. Normalment no fem més de 2 o 3 despeses al dia, no? Els nois de Blacky Books han pensat en tot. Darrere hi ha unes butxaques per guardar tiquets importants. Són petitets, així que no intentis ficar tots els tiquets d'un any amb calçador, que ja et dic jo que netavare no hi caben. Què t'ha semblat? Ja coneixies aquesta eina tan útil? I la fas servir a l'actualitat? Què t'ha semblat el vídeo? Què t'ha semblat l'explicació, tots els dissenys tan xulos que hi ha a l'interior d'aquesta llibreta? I què et sembla el sistema Kakebo? Et sembla útil? Et sembla que és una bona manera d'estalviar? Deixa-m'ho tot als comentaris Kodasai. I no t'oblidis de donar-li el like, de subscriure't si no ho has fet, que si no ho has fet molt malament, des d'allà, fes-ho.
I no t'oblidis de donar-li a la campaneta perquè així jo podré fer contingut com aquest. Moltíssimes gràcies. Mite kurete arigatou gozaimasu. Ens veiem al proper vídeo. Jane! I si el feia servir... No, o sigui, els segueixes fent...